Quedeu nomenat comte d'aquestes terres. Passejant per la història. Un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present. Què tal? Com estan? Nosaltres contents, feliços de poder estar aquí a la ràdio en aquest programa i també contents de que vostès ens acompanyin. Estem el doctor Sabater i en Jordi Abad aquí xerrant, entusiasmats fins que comença el programa i esperant la seva presència també. Què tal, doctor? Això, amb ganes de compartir aquestes converses amb els nostres oïdors i oïdores. El dia passat vam estar fent una excursió dins de la temàtica que ens porta a fer aquest programa, que és la de la Mancomunitat, i l'excursió la van fer al voltant de la història de l'Hospital de Sant Pau, sí, de la Santa Creu i Sant Pau. Exacte. I avui ens volem centrar en un altre dels aspectes que va treballar aquesta administració catalana envers l'aspecte sanitari, envers el món sanitari. Sí. Tots els que són socis del Barça o han passat pel camp del Barça saben que un dels carrers que envolta el camp és el carrer Maternitat. Sí. A vegades se senten bé les notícies, però no, perquè aquest carrer que ara faran una nova estructura urbanística, que no sé què, que no sé quantos, tal i qual. Aquest carrer té el seu nom tret o li dona nom una maternitat. Sí, sí, sí. Expliqui'ns què és una maternitat i com va néixer. Bé, a principis del segle XX, les senyores infantaven a casa seva, en condicions moltes vegades no molt higièniques i amb l'ajuda de les llevadores, en condicions precàries, que si sorgia algun problema era difícil de poder-lo manegar amb condicions. Aleshores, la Mancomunitat va voler prestigiar la maternitat. És a dir, un dels, diguem-ne, de les característiques de la població catalana és que és poc fecunda, hi ha poca reproducció. Natalitat, no? Perquè igual és que... Sí, en fi, no ens ficarem ara amb les interioritats. Poca natalitat, sí, poca natalitat. I aleshores, per incentivar doncs, la natalitat, la Mancomunitat el que va planejar és de construir una maternitat a cada una de les capitals de província. El pla era de construir-la una a Barcelona, a Tarragona, a Lleida i a Girona. De tal manera que les senyores poguessin anar a infantar en aquests centres sanitaris amb garanties, amb condicions, tant per la mare com pel fill, amb personal sanitari entrenat, amb medis materials adequats. Poder l'agafaré fora de joc, no m'agradaria, però té alguna dada, alguna estadística, algun apunt que ens indiqui quina mortalitat infantil o quina immortalitat de parts hi havia abans i després d'aquestes maternitats? Sí, molt alta, molt alta. Hi havia una mortalitat que superava el 10%. Déu-n'hi-do. O sigui, era del 15, del 18%. Això podia fer que de cada 100 parts, unes 15 o 18 dones morien en
en el transcurs del part o de l'immediat postpart. Això podia fer que les senyores tinguessin una certa por a quedar-se embarassades precisament pel part? O no hi havia tant de coneixement com per saber... Sí, no era aquest... Això entraríem en l'àmbit de la demografia, que es diu, o sigui, de l'estudi de les poblacions. El que hi havia també aleshores era una alta mortalitat també de la població adulta, O sigui, l'expectativa de vida diguem-ne, la mortalitat infantil era molt alta. O sigui, les criatures que sobrepassaven els 5 anys d'edat eren el 50 o el 60% com a màxim de les que havien nascut. O sigui que quasi la meitat morien en els primers 5 anys de vida. Llavors la creació d'aquestes maternitats va fer que tota aquesta mortalitat disminuís considerablement. Sí, exacte, perquè l'atenció al part es feia per llevadores i per metges especialistes amb condicions de la màxima higiene i si la criatura naixia amb dificultats, hi havia també els metges que tenien a la criatura, uns altres que tenien a la mare. És a dir, la maternitat de Barcelona, d'alguna manera, era el centre de primer nivell, on acudien també els casos més difícils per rebre la deguda assistència. També, fa 100 anys, la maternitat extramatrimonial estava molt mal vista socialment, i aleshores les senyores, les dones que quedaven embarassades fora del matrimoni, o se'n anaven fora de la seva població perquè la gent no les conegués, o intentaven l'avortament amb medis sense cap garantia sanitària. Aleshores, la maternitat de Barcelona es va fer amb un triple propòsit: acollir a les mares solteres amb discreció, però amb respecte i amb dignitat. Hi havia una secció de pagament que es deia per les mares de famílies solvents econòmicament, on tenien la seva habitació individual, pagant una quantitat extra, i hi havia sobretot les sales i habitacions per les dones treballadores o per les dones de famílies treballadores, on d'una manera totalment digna podien anar a infantar les seves criatures i podien anar les seves famílies a visitar-los, i eren ateses amb totes les garanties sanitàries que hi havia en aquell moment, fa 100 anys. A part d'això, potser per no allargar-me ja tant, el que va promoure la Mancomunitat és una xarxa d'hospitals comarcals. És a dir, que en cada capital comarcal hi hagués un centre sanitari que pogués fer, per exemple, parts normals, que pogués fer operacions simples com una apendicitis, una hèrnia, o que pogués enguixar si un es trencava la cama o es trencava un braç. És a dir, apropar els serveis sanitaris amb garanties també a les poblacions, diguem-ne, que estaven més allunyades de la capital. Per tot el que ens està explicant fins ara, ens donem compte que aquest
ent administratiu el que pretenia era igualitzar, o no, igualitzar no és la paraula, sinó que tots els habitants del territori tinguessin les mateixes oportunitats o igualtat de condicions per als béns més bàsics. Exacte, sí. Doncs estem aprenent... Una última cosa és de que la Mancomunitat va crear una escola d'infermeres per preparar precisament el personal auxiliar i ajudar a millorar la sanitat de tot el conjunt de la població. Doncs déu-n'hi-do la quantitat de coses que van fer aquesta gent. Coses que els hi agraïm perquè gràcies a la seva feina nosaltres ens beneficiem d'una sèrie de serveis que poder d'una altra manera no els podríem tindre. Gràcies, doctor, per la seva presència, per les seves il·lustracions històriques i gràcies a tots vostès també per acompanyar-nos. Els he parlat el Jordi Abad, amb molt de gust, i els espero en el proper programa. Passejant per la història, un programa on ens fixem amb els detalls del passat per entendre el nostre present.